Bona tarda a tots. I passem al primer punt, que com acabem de comentar ara, ha hagut un error al parecer i no vos ha entregat les actes, entonces ho deixaríem per al proper ple. Passaríem al punt número 2, que és donar compte dels decrets. El 3 serà donar compte també del seguiment de les mocions. Sí, gràcies, senyor alcalde. Vaig transmitir a la resta de portaveus el protocolaritzar el seguiment de les mocions, és a dir, tal com està dissenyat el sistema, simplement fem un informe de la data en què s'aprova la moció i la data en què l'administració aquí a mi estat han respost, però la resposta no se mos dona compte. Entonces voldríem saber que la resposta de les altres administracions també. Si me permites que te conteste, es que la única resposta que por ahora nos están dando es que han recibido la moción y ya está, no nos dan contestación. Vale. I després sobre les mocions que no instem a ningú, sinó que són d'ací de la casa, tampoc se fa un verdader seguiment. M'explico. Per exemple, la declaració institucional que vam aprovar de clàusules de responsabilitat social per a les licitacions, entenc que donar seguiment seria en tots aquells plecs de condicions i licitacions que faci l'Ajuntament informar al plenari de que efectivament s'està complint la declaració institucional que hem aprovat. En definitiva, que ens reunim els quatre partits i estandarisem, fem un protocol de que s'entén per fer seguiment de les mocions. Passem al punt número 4, que és l'aprovació del conveni de col·laboració entre la Fundació Isonomia de la Universitat Jaume I i l'Ajuntament per a la promoció i protecció de la igualtat d'oportunitats entre homes i dones. Sí, gràcies, senyor alcalde. Efectivament, proposen vostès a través d'un conveni de col·laboració que l'Ajuntament d'Alcalà de Xivert d'Alcossebre estiga incorporat a la xarxa de municipis d'igualtat que promou la Fundació Isonomia de la Universitat Jaume I de Castelló. El conveni ascendix a 725,50 euros i esta fundació té la voluntat de promoure activitats per a la igualtat efectiva entre homes i dones. Per tant, avant. Com no podia ser d'altra manera, el compromís lo recolza. Sí, la firma d'este conveni ens col·loca a l'altura dels pobles més importants de la província de Castelló i en l'àmbit de la dona, i a mi m'agradaria llegir una mica el que és Isonomia i el conveni que anem a firmar, i llegir textualment. La Fundació Isonomia de la Universitat Jaume I té per objecte promoure la igualtat efectiva de dones i homes, així com d'altres col·lectius socialment, econòmicament, laboralment, educativament i culturalment desfavorits i o susceptibles de sofrir discriminació, fomentant el desenvolupament social i humà a través de xarxes i programes de formació, investigació, interlocució i acció social i qualsevol altres per eliminar els obstacles que dificulten la igualtat efectiva de dones i homes. Per això, la Fundació Isonomia promou el desenvolupament de la xarxa Isonomia de municipis per a la igualtat efectiva de dones i homes. L'Ajuntament d'Alcalà de Xivert, responsable amb els principis democràtics i compromès socialment, té entre les seves finalitats la promoció de la igualtat efectiva de dones i homes i la construcció d'una societat més lliure, justa i equitativa. Este conveni ens donarà l'oportunitat d'accedir a xarxes, a tallers i a formació en tot el que és l'àmbit de la igualtat entre homes i dones. Per una altra banda, a mi m'agradaria comentar així en el plenari que des de l'Ajuntament d'Alcalà de Xivert s'està formant a una persona que serà Arte, i des de l'any 2017 tindrem un agent d'igualtat a l'Ajuntament d'Alcalà de Xivert, per la qual és una mica una acció que ve a completar tot el tema d'accions que estem portant a cap per a la igualtat entre homes i dones. Vale, per unanimitat, passem al punt següent, que és el número 5, que és l'aprovació de l'expedient per a la declaració d'arbres d'interès local del municipi. Senyora alcalde,
bueno, así en este punt el que anem a fer és ja donar, aprovar definitivament el que vam aprovar en els passats plenos i donar trasllat a la conselleria, perquè en l'exposició que es va fer pública pues, no hi ha al·legacions. Nosaltres només volíem dir un parell de cosetes al respecte del tema este que no van quedar clares i no se van donar resposta en el pleno passat. El primer era que, bueno, com bé se va dir que el que nosaltres vam presentar tenia un de fallos i tal qual i no se van justificar quins eren, i al fi i al cap el document final, encara que estigui firmat per la tècnica contratada per l'Ajuntament, és un 80% còpia-pega de lo que nosaltres vam proposar, pues no estaria de més que se mos cités també en el mateix expedient. Després també li vaig preguntar en el seu dia a la encarregada de defensar el punt que on estava l'informe tècnic on se justificava la no inclusió dels tres arbres que se van quedar fora de la nostra proposta. I per últim també, si han posat en marxa tot allò que van dir que farien el dia que van tirar enrere la nostra moció de protecció d'arbrat municipal. Res més. Endavant, endavant eixa xecatxal que s'ha de fer, endavant. Però hi ha una cosa que sempre li pregunto a vostè, que era titular d'aquest assumpte, i això el model Barranquet s'està actuant o no s'està actuant? L'arbre del Barranquet que s'està perdent, s'està a punt de morir, s'està actuant sobre aquest arbre? Tindran que aclarir vostès que són els que estan negociant això. Ja han dit així que això era seguir l'últim tràmit per a que s'incloga en el catàleg que té la conselleria d'arbres a protegir i endavant. Sí, l'arbre s'està actuant, Simó, i això és simplement un tràmit. S'ha remès a la conselleria la declaració dels arbres i ara és simplement declarar-los i fer el tràmit que ens demana conselleria per incloure's en el catàleg. D'acord. Passem al punt següent, que és el número 6, que és modificació de les relacions de llocs de treball en el lloc d'interventor. Sí, gràcies, senyor alcalde. Efectivament, això és una qüestió tècnica, és la modificació de la RPT, de la relació de llocs de treball de l'Ajuntament, amb el propòsit d'establir els mèrits específics de cara al concurs ordinari del 2017. Vostès sabran, o si no, informem que el senyor interventor està en comissió de serveis perquè la plaça està vacant. Aleshores, l'Ajuntament té la potestat d'establir 1,5 punts dins del concurs de mèrits específics i se proposa dins d'estos 1,5 punts que fins a 1,1 punts se valoren els cursos de formació i perfeccionaments impartits pels aspirants i fins a 0,4 punts els coneixements d'anglès i francès degut a que som un municipi eminentment turístic. Per tant, és una qüestió raonable i votem a favor, senyor alcalde. Una qüestió tècnica que no se pot saltar, està ahí. Jo crec que realment és necessària i que tots unànimament s'ha votat que sí. Per tant, este s'ha dit el vot. Anem. Sí, el meu vot és afirmatiu. Pues com bé s'ha explicat, és simplement pues, que l'Ajuntament té la potestat de poder ficar uns criteris específics dins del que és el concurs ordinari, que és el que es fa per part de l'Ajuntament. S'han incluït aquests criteris, representen 1,5 punts dels 30 punts que se valoren, dels mèrits que se valoren, han sigut revisats per la conselleria i els ha aparegut bé, i bueno, simplement fem això a veure si se cobreix aquesta plaça d'interventor que, com saben vostès, està vacant. D'acord, era una necessitat també. El número 7 és l'adhesió a l'estratègia provincial per al foment de l'empleo, els emprenedors i la promoció econòmica de la Diputació Provincial. Sí, gràcies, senyor alcalde. Efectivament, com fem sempre que s'inicia l'any, ens adherim primer a l'estratègia provincial del foment de l'ocupació i a continuació aprovem els plans provincials derivats de la formació, la promoció d'iniciatives empresarials i el recolzament a la consolidació empresarial. És a dir, totes aquelles iniciatives que venen de la Diputació per a fomentar l'ocupació, tant siga ajudes com cursos, pues, després d'aquestes adhesions pues podran vindre i els aturats del nostre poble es podran beneficiar per lo tant avant. Sí, molt per favor. Sí, tot el que siga ajudes a la promoció del treball, per part nostra sempre tindrà el nostre recolzament. Pues bueno, com s'ha dit, ens adherim en aquest pla d'estratègia provincial per al foment de la gent que està aturada. És una de les accions que portem a terme des de l'Ajuntament
adherir-nos a totes les ajudes i tot el que pugui vindre per a la formació i per a la creació de llocs de treball dels aturats, sumant-se a totes les iniciatives que ja des de l'Ajuntament se promouen, com són els plans d'empleo, que com saben vostès se van iniciar fa 4 anys, on s'han invertit més de 1,5 milions d'euros. També se fan beques de formació per a joves al nostre poble, cursos, els cursos, com he dit, de l'estratègia provincial per part de la Diputació, plans conjunts amb la Diputació i la Generalitat per a crear llocs de treball per als veïns del nostre municipi, els plans d'empleo que fa la Diputació, que ara ja també estan en marxa i en breu tindrem persones treballant. També ens hem adherit a l'ENCOR, on en aquest moment tenim 2 persones treballant, és una iniciativa de la Generalitat, al Salari Jove, on també en aquest moment tenim treballant 3 persones per a la formació, també és una iniciativa de la Generalitat. Els tallers d'empleo, que com saben fa un any el vam tindre i és una aposta molt bona, que el que fa és que forma gent rebent un sou, i totes les altres accions que poguessin fer i que puguen ofertar-se per a que la creació d'empleo siga més efectiva, pues per part de l'Ajuntament seran com més este, que la veritat és que està molt bé, són uns cursos que verdaderament ajuden a moltíssima gent i per això ens adherim, perquè ajuden a la creació d'empleo. D'acord, però en realitat també. Passem al punt número 8, que és l'aprovació de l'expedient per a la declaració de la matèria de serveis socials com a essencial i prioritària per a l'Ajuntament. Sí, gràcies, senyor alcalde. Això també és una qüestió de caràcter eminentment tècnic. Intentaré explicar-ho, després la regidora competent ja ho explicarà millor. A veure, la Generalitat el que diu és que delega als ajuntaments la gestió de la dependència, amb l'objectiu de que, com és l'administració més propera al ciutadà, agilitzar els tràmits. I a continuació, després d'esta llei, diu que tant els serveis socials com els serveis derivats de la gestió de la dependència han de tindre una mateixa estructura orgànica. Per tant, el nostre ajuntament necessita recursos per a aquesta estructura orgànica unitària i poder gestionar la dependència de manera eficaç. Declarant els serveis socials com una matèria essencial i prioritària, a partir d'ací podrem reclamar ajudes per a poder desenvolupar aquesta gestió d'una manera més eficaç i més econòmica. Per tant, és absolutament raonable i a favor. Tot el que sigui ajuda social i ajuda a la dependència m'hi adherisc amb molt, molt de passió. Enhorabona i endavant. Sí, això és un tràmit que s'ha de fer. Des de l'Ajuntament s'està treballant en aquestes tasques de socials i d'ajuda a la gent. La competència la té la Generalitat i per problemes de competències certs tipus d'ajudes no podíem ni oferir-les, inclús tenien navegat moltes voltes els diners per a poder-les fer. Per funció de competències no es poden desenvolupar. D'aquesta manera la Generalitat ens autoritza a poder-les fer i també participar en tot, en rebre ajudes de part d'ella. Per tant, que és fonamental i se t'ha de dir que sí. Bé, si bé és cert que els serveis socials sempre han sigut prioritaris per aquest Ajuntament i ho demostren els més de 30.000 euros anuals en ajudes d'emergència, la unitat de respir, les ajudes per a l'assistència a la unitat de respir, les ajudes dirigides a xiquets amb discapacitat per a l'assistència a l'escola infantil, la tramitació d'ajudes contra la pobresa energètica, el servei d'ajuda a domicili, menjar a casa, teleajuda, 2 psicòlegs que tenim en el CEAFI, la UHD, el banc d'aliments, les instal·lacions per als nostres majors, el pla d'empleo i les accions contra la violència de gènere, etcètera, podria seguir. I vaig a lo que dieu, perquè sí que m'agradaria posar la taula la problemàtica que ens trobem en lo que ha després de lo que ha decidit Conselleria. Conselleria ha canviat la llei de benestar social, ha decidit canviar la llei de benestar social, me pareix molt bé. Ens ho va anunciar en novembre i ens va anunciar en novembre que canviava esta llei, que ens delegava les competències de dependència als ajuntaments. I això què vol dir? Que segons ells la resolució la trauran en març o abril, si arriba puntualment en març i en abril. Això
això què vol dir? Que nosaltres el dia 1 de gener ens vam quedar sense persona per a tramitar la dependència en Alcalà de Xivert i al Gossebre. Què vol dir? Que fins a que Conselleria ens traga aquesta resolució i nosaltres puguem posar en marxa les bases i contratar aquesta treballadora social que ens demana Conselleria, des de l'1 de gener fins a març, abril, maig, comptant que la resolució arriba puntual, i dic comptant perquè a Peníscola la resolució del 2015 els va arribar en novembre de 2016, estem sense persona per a tramitar la dependència en este poble. És desesperant quan els usuaris te criden i te demanen per favor què podem fer i tu no saps què dir-los. Els tens que dir que no tenim una persona que tramita això i que Conselleria ha decidit que se canvia la llei de benestar social. És molt cruel dir-li això a una persona que està desesperada. Estem intentant i estem parlant amb els responsables per a veure si ens donen una solució. Com vosaltres sabreu, l'administració i la contratació, o la contratació dins de l'administració, és molt complicat i resulta molt difícil aclarir aquest tema, i jo crec que des de Conselleria és on ens hem de donar una solució immediata, perquè a la gent no se la pot fer esperar en aquests casos. És impossible replicar-li a la regidora perquè aquesta informació l'hem coneguda avui. En comissió informativa, vostè, com estava en Fitur i és la responsable de benestar social, pues, ho desconeixíem, per tant, entenga que no li puga contestar, no ho sé, no he fet la gestió. També ha de saber una cosa, perquè això no és una opinió d'este portaveu, és una realitat. En l'època del Partit Popular, a la Generalitat, hi havia un embòs monumental en el tema de la dependència. Monumental. Això no és fàcil de gestionar. Hi havia una llista d'espera que sí que era cruel. Això sí que era cruel, perquè moltes persones van morir sense rebre l'ajuda de la dependència. La Generalitat té 45.000 milions d'euros de deute i és una prioritat en l'agenda del nou Consell la gestió de la dependència. Segurament jo li dono la raó en el que acaba de dir, però no li puc afirmar absolutament res perquè no puc fer la gestió. Però tatxar de cruel al nou Consell quan en l'agenda política del Consell és una prioritat la dependència i no ho era en el Consell anterior, crec que en aquesta afirmació, senyora regidora, s'ha extralimitat. Pues tornem a lo mismo de Tomàs, però bueno, és necessari que endavant i té molt recolzament, senyora. Com ha dit el company Joan, ens acabem d'assabentar d'això, i sí que és veritat que és cruel que quan una persona té una necessitat tingués de remetir-li a... Això és molt dur, però també és dur quan la conselleria anterior del Partit Popular per decret va rebaixar els graus de dependència per no tindre de pagar. Que jo pensia un milagre, la gent que tenia unes discapacitats de la nit al matí de ser un grau 3 va passar a ser un grau 2. I també és molt cruel que des del govern de Madrid tinguem paralitzats, no porten diners als pressupostos per a la dependència perquè la va aprovar un altre govern que no era el d'ells. Això també és molt cruel. I així ens trobem en un embòs que han hagut, torna a revisar tota la gent perquè va haure un decret d'una conselleria, no sé si era un conseller o una consellera, del Partit Popular que va rebaixar a tota la gent i ara s'han de tornar a revisar tots. I damunt no venen els diners que tenen de vindre, i damunt l'infrafinançament. Si tinguessin tot això, aquestes coses no passarien. Que és que jo no els estic demanant una resposta a vostès, jo simplement estic exposant la problemàtica que tenim en aquests moments a Alcalà de Xivert, no li demano una resposta a ningú, simplement he exposat el cas en el que ens trobem i la desesperació en la que me trobo quan a mi em criden els usuaris i els tinc que dir que no hi ha solució, que tenen que pagar residències de la seva butxaca o se'ls tenen que tindre a casa com puguen. O sigui, és simplement lo dels 45 milions de deute. És que, mirem vostès, o sigui, quan el seu partit va eixir d'este poble, del govern d'este poble, teníem un 75% de deute i el poble no se va paralitzar. Este senyor se va buscar la vida i va seguir invertint. És que és un recurs que solen utilitzar en bastant assiduïtat. Entonces, simplement estic exposant
la meua problemàtica diària quan me crida la gent. I ja està, i això és perquè Conselleria fa les coses pues, de pressa i corrents i sense pensar-les, com lo de la pobresa energètica, lo del banc de llibres, etc, etc. És una problemàtica més. Vale, però una mica. Passem al punt següent, que és el número 9, que és la cessió d'una parcel·la al Consorci Provincial de Bomberos per a construir un heliport, que com tots sabem pot ser fonamental en incendis o en temes d'emergència sanitària. Sí, gràcies, senyor alcalde. Com ha dit el senyor alcalde, s'ha cedit una parcel·la que està al polígon industrial que serà destinada a, sobretot el tema de l'heliport, el tema d'emergències i risc d'incendis. I bueno, el tema està en que se va aprovar ja i igual que abans, això al no presentar-se ninguna al·legació tira endavant, així que té el nostre suport. D'acord. Bueno, pues tindrem l'heliport, que és aparentment necessari per intentar que tinguin incendis i ara bona per, bueno, per els bomberos i una residència de l'heliport. Bé, ja s'ha comentat, és continuar el tràmit, esperem. Aquestes coses de l'administració pues, són molt farragoses perquè passen per plenari diverses voltes i diràs que se va ralentint, però és el que toca fer per llei, per tant, ens donem tots l'enhorabona de que podem tindre un heliport i el nostre poble serà més segur. Sí, ja s'han fet tots els tràmits, s'ha exposat al públic, no hi ha hagut al·legacions i afortunadament estem ja en el tràmit final i també és convenient que tot el món sàpiga que se deixa aquesta parcel·la per a l'ús exclusiu en el moment de que deixara de fer en l'ús. No vol dir que se doni, sinó simplement se revertiria a la tàrrega al municipi amb totes les millores que haguem pogut fer. D'acord. Passem al punt número 10, que és l'aprovació de la cessió a Iberdrola també d'un terreno per a instal·lar un centre de transformació. Gràcies, senyor alcalde. Sí, a veure, el tema és, bueno, s'ha decidit una xicoteta de porció de terreno a Iberdrola perquè fico un transformador, bueno, perquè faci ús un transformador, per exposar més o menys com està el tema, la P20 va ser parcialment recepcionada, ja se va recepcionar tot menys la torreta, una torreta que està davant de l'hotel Esfons, i ara resulta que, bueno, per llevar aquesta torreta, des d'Iberdrola ens diuen que se té que poder habilitar el transformador, així no la llevaran fora. El que a nosaltres ens resulta una mica curiós és la cessió gratuïta, que no entenem el per què, no sé si és per decisió, bueno, per quin tipus de decisió, al fi i al cap, segons tenim entès nosaltres, bueno, en Iberdrola tenim dos tipus de relacions, la contractual i la tributària. La contractual és en la que nosaltres li paguem la llum i la tributària és en la que ells ens paguen un cànon per l'ús de les zones públiques. Aleshores, la nostra pregunta és, si t'he pensat incluir l'ús d'aquesta zona dins d'aquest cànon o dins d'aquesta deixa tributària o realment se li deixa lliure, hi ha algun tipus de llei o algun article legal que els permet a ells que aquesta sessió siga de forma gratuïta? I en relació d'això volem fer consciència de que Iberdrola és una empresa que, doncs, bueno, és una gran empresa que en temps difícils està sangrant a tots els propietaris, a tots els consumidors, i si no, bueno, suposo que tots som sabedors de que, per exemple, ahir se va rosar a la vora de 100 euros el watt, me penso que va ser a la vora de les 9 de la nit. I bueno, la qüestió és que una empresa tan potent com Iberdrola, no entenem com se li pot fer un tracte de favor. No vull dir que el tracte de favor el faci a l'Ajuntament, desconeixem si és aixina o si és que hi ha algun article legal que a ells els permetís que isquen a favorir d'aquesta manera. A veure si ens ho poden aclarir. Supongo que les negociacions, senyor alcalde, vol ser intratable. Supongo que les negociacions de Iberdrola. Per tant, enhorabona. Endavant. Manel. Jo ja vaig manifestar el que ha dit el company Adrià a la comissió de govern, que no entenia perquè se li tenia de cedir els terrenys a una empresa que després mos cobre a tots per l'ús que fem de l'electricitat. Ho vaig manifestar, la pregunta era més o menys el que ell ha dit i també l'argument que donava era el mateix. Aquestes empreses només miren els comptes de beneficis sense mirar res més
i al final si et tallen la llum perquè no pots pagar i és hivern, la tallen quan ells estan guanyant avui més que mai. No entenc si l'Ajuntament, això és un entre dins de lo que és legal, dins d'una legalitat, és un tracte de favor, com s'ha fet tota la vida seguim fent-ho, i me quedo ese dubte, i abans. Sí, bé, en primer lloc, igual com en el cas de l'heliport també, se cedeix l'ús exclusivament per a que fiquen el transformador, i en el moment que per les circumstàncies que siguin deixarien a l'ús el que cedim, aleshores retornaria. A veure, això que estem parlant està definit en el projecte de reparcel·lació de l'àrea en concret, de la P20, que està aprovat i escrit en el registre. A veure, hi ha dos tipus de dotacionals, està el dotacional privat, públic i el privat. Els privats normalment es posen per a infraestructures tipus transformadors, com este és el cas, que aunque la llum és un servei públic, les empreses, com pot ser Iberdrola, Endesa, Telefònica, etc., són privades. Tant la legislació en matèria elèctrica i urbanística defineixen que les dotacions per a aquest tipus d'infraestructures siguin dotacionals privades. Per tant, el que no hi ha que fer és, els diputats o els que siguin, canvieu la llei, que la llei ens està dient i ser privat és per a infraestructures que donarien un servei públic, però els donen empreses privades. En quant a la compensació, s'aplica el que seria la taxa per ocupació del domini públic. Què vol dir això? Que cada 3 mesos Iberdrola, de tota la facturació energètica de tot el terme municipal, aleshores el que fa és que compense a l'Ajuntament l'1,5% i de les factures corresponents de ser de trau i xacat. Entonces m'està dient que entrarà dins del PAC de lo que és el cànon tributari que ens paguen l'ús d'eixa parcel·la. Entenem que és així, no? Sí, vull dir, conforme ho ha dit ara mateix, ja entès això, però l'exposició del punt diu sessió gratuïta. Aleshores, no ho tenim molt clar. Entonces, nosaltres, davant d'això, quasi que ens abstindrem perquè és un concepte que no està molt clar i, com he repetit abans, vull dir, no estem d'acord en que una empresa faci el seu negoci de forma gratuïta i després ens sangro a tots a la factura de la llum. Crec que és inevitable aquesta sessió. Crec que és inevitable, en tot cas, no se pot quantificar un recurs econòmic. Per tant, serà tant que seguir-la. Per tant, sembla el meu recolzament. Jo mantinc les paraules que ha dit el senyor Adrià. És precís ficar un transformador perquè, si no, no hi haurà llum en la zona. Això és inqüestionable. Però que la sessió sigui gratuïta, si entra en el cànon i ens descompten després de la factura de la llum del poble, no ho tinc tan clar, però m'estim. A veure, ho tornaré a repetir dues vegades. Així se comentava, per una banda, el que era la sessió. La sessió, crec que ja us ho ha dit i torno a repetir, que està el dotacional públic i privat. La llei en matèria elèctrica i urbanística defineixen les dotacions per a aquest tipus. Entonces és el que marca la llei. Entonces la llei ens diu, a banda està recollida en el projecte de reparcel·lació, que tots poden veure, ja se recollia en aquest projecte de reparcel·lació aprovat i escrit, que se faria la sessió gratuïta. Però això ja estava al seu moment, per una banda un projecte que el Pleno va aprovar i per una altra banda algo que ens va dir. Havíem preguntat què és el que Iberdrola convence al poble. No d'això, no, sinó que Iberdrola, el que torno a repetir, és a dir, per el tema del sòl que ocupa, del vol que diem i del subsòl de via pública, aleshores convence al poble en l'1,5% de la factura. No d'això era el que preguntava. Diu, de què dona? Que són dues coses totalment diferents. Una, la que ens marca la llei i el que ha aprovat el projecte de reparcel·lació, i l'altra, en què compensa? Doncs ens compensa en això, però no en concret pel tema de la plaça. Per tant, abstencions? Vots a favor?
11 és l'aprovació inicial de l'ordenança municipal d'activitats publicitàries. Sí, gràcies, senyor alcalde. Efectivament, això és una proposta que vam ficar el grup municipal socialista damunt la taula. Esta ordenança és més extensa de la nostra proposta inicial, és el que cal dir. Nosaltres el que volíem sobretot és posar ordre dins de nucli urbà a la cartelleria publicitària, perquè n'hi havia un oasis, a qualsevol rotonda i a qualsevol cantó apareixia un cartell publicitari, sobretot en la zona d'Alcossebre. L'ordenança també regula els usos de la publicitat a la carretera d'Alcossebre i la carretera de les Fonts. La regidora Alejandra mos va dir que s'havia instat a la Diputació, perquè del pont al Tossalet és competència de la Diputació. També cal dir que els camins, com no són zona urbanitzable, tampoc se podria ficar res. I en definitiva el que pretén aquesta ordenança és posar ordre. Hi haurà una empresa concessionària que farà un mapeo d'on tenen que estar els cartells i les empreses comercialitzadores se posaran en contacte per a poder indicar d'una manera estètica i raonable els comerços dins del nucli urbà. La regidora va proposar que la carretera de les Fonts, per les seues peculiaritats, sobretot en molt de pi i té una bellesa important, pues que ahir no hi hagués cap cartelleria d'aquest tipus. I en la carretera d'Alcossebre, els últims 200 metres abans d'arribar al nucli urbà, que ahir tampoc se pogués ficar res. Per tant, entenem que és raonable, que feia falta, i per supost, també cal dir per últim que aquesta ordenança s'ha consensuat, han tingut reunions i s'han analitzat en detall els articles, s'han solventat els dubtes que teníem i és una qüestió unànime de la corporació. Per tant, endavant. Pues endavant, i si li interessa carretera, en la qual també estic jo immers, però realment hi ha mesures ahir que seran polèmiques, perquè hi ha molta gent que està ja a temps ahir, hi haurà que parlar molt alto i claro en gent que tenen col·locat les seves valles en les seves publicitats en els seus terrenys. Serà polèmica la mesura, endavant, però serà polèmica. Jo no sé si serà polèmica o no, però sí que és necessària i està, ens vam sentar a parlar, tots vam proposar i tots hi vam aplegar un acord, per tant, endavant. Jo tinc que tranquil·litzar-te, Ximo, que on tu tens el cartell l'Ajuntament no té competència. Entonces... Són altres que m'han preguntat a mi, sí. Que diuen que aniran contra Barro. No, jo simplement dir-te que nosaltres ahir no tenim competència, ja això te les tindràs que veure en Diputació. Ja ho sé, però hi ha gent que m'ha dit que aniran contra Barro. Sí, sí, sí. Bueno, simplement dir que mos hem reunit, s'ha consensuat, s'ha aprovat per unanimitat i que ara només falta traure la licitació a les empreses que se vulguin presentar i començar a treballar en eixa ordenança. D'acord, per unanimitat també. Passem al punt següent, que és el número 12, que és l'autorització de la cessió del contracte de gestió del servei públic de recollida de residus, jardineria, neteja viària i manteniment de papereres. Això se tracta de que en un principi era una UTE, dos empreses, i ara passarà únicament a ser una sola empresa. Gràcies, senyor alcalde. Com bé ha dit el senyor alcalde, ahir hi havia la gestió, la feia una UTE en la que tenien, si no recordo malament, TETMA, el 60%, i l'altre 40% era Acciona. I bueno, en teoria el que tenim entès és que Acciona estiria darrere i se quedaria tota la gestió TETMA i bueno, se recollissin els requisits legals perquè això se faci, bueno, perquè això s'educa a terme. Nosaltres hem estat revisant una miqueta les dades de tot i l'adjudicació, tenint en compte que és del dia 26 de novembre de 2013, que nosaltres no hem pogut accedir directament a lo que és el contracte de TETMA, així que realment no sabem ben bé de lo que va tot el que se diu allí. No s'ha pogut, la documentació que tenim i els expedients en l'argumentació del punt no la veiem clara. I després també tenint en compte que considerem que en el que val la licitació de la gestió que està donant a terme TETMA és deficitària, perquè, bueno, vaig a ficar un exemple, en el cas de la recollida de restes de jardineria, vaig rebre moltes queixes aquest estiu i en resposta a això vaig passar per registre el dia 30 de juliol consultar el mateix expedient de TETMA. El temps va anar passant, jo no vaig tindre ninguna notificació,
o almenys no me consta aixina, i el dia 22 de desembre vaig passar un registre al síndic de Greuges perquè me facilitasen este contracte. Des del síndic de Greuges se me va respondre el dia 11 de gener de 2017 dient-me de que el senyor alcalde els fa arribar una notificació que en teoria jo he rebut i a la que no he acudit. Aquesta notificació és curiosa perquè ni la tinc a la bústia electrònica, ni la tinc a la carpeta electrònica, ni la tinc en paper, ni la he firmat, i damunt, el més curiós de tot és que quan jo faig tot tipus de sol·licitud les fico sempre a efectes de notificació en la direcció de casa dels meus pares, perquè normalment no sol que estar a casa, i esta no està ficada al lloc on vivia aleshores, sinó al lloc on estava empadronat. Suposo que tindrà tot una explicació molt lògica, però davant de que hi ha així unes quantes coses que nosaltres no veiem clares, pues en principi mos abstindrem. Aquest ajuntament té molta història, el poble no té més nassos i valga l'expressió de confiar en Tenma. No té més camí, per tant, pues, este regidor de política continuada s'ha de tenir endavant. Bé, això és una societat que se trenca i una part compre, se farà càrrec de l'altra. Des de Compromís no estem per la municipalització dels serveis públics, però vist que això és del 2013 i encara ens queden molts anys, recuperar el servei pot ser ruïnós per a l'Ajuntament, no anem a demanar-ho fins que no sigui el temps. I que això és un procediment administratiu que complís tota la normativa, tota la legislació, una empresa se fa càrrec de la part que li correspon i a l'altra, anem a votar que sí. Sí, a veure, en la comissió informativa i per part de la secretària es va explicar tots els dubtes que podien tindre. Crec que va quedar la cosa clara i hem de tindre en compte que el que és la, en este cas, la sessió, no hem d'oblidar que això va avalada per informes del servei tècnic, per informes d'intervenció, que se mide molt al cèntim, i per informes de secretaria, que tot el que se va fer és correcte. Al poble no se li suposarà, evidentment, cap increment en quant a la despesa, i també s'entén que l'empresa, en aquest cas, que ara quedarà com a única al desfer-se el que és la UTE, té la suficient solvència econòmica, com així ho atestiguen els informes, i també els mitjans humans i materials per a que el servei no se ressentisca. D'acord, vots a favor i abstencions. Passem al punt següent, que és el número 13, que és la renovació de la composició del Consell Agrari Municipal. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bueno, com bé ha dit, tratem així l'inici de l'expedient de la renovació de la composició del Consell Agrari Municipal. El Consell Agrari Municipal feia molt de temps que estava parat o estava en desús, per dir-ho d'alguna manera. Feia molt de temps que no es renovava i, pues, bueno, des de el que hem pogut parlar, des de l'Ajuntament i en concret el regidor Traver, pues, volem impulsar-lo i a priori pensem que és una bona iniciativa i si se li dona un bon ús, pues, pot ser una cosa beneficiosa. Enhorabona, Traver. Quantes vegades he preguntat que feia el Consell Agrari i vostè em diria que estava míssim, no? Però no era bona i que sigui endavant. Vinga. La convocatòria del Consell Agrari és una reivindicació d'este regidor des de tota la legislatura passada, ja la primer plenari de la legislatura, penso que ja vaig sol·licitar-ho. No porta reunit, em sembla que des del 2007, i era hora, perquè com ha dit Adrià, el Consell Agrari ha de ser una ferramenta per al poble i en els ajuntaments en especial per a tot el que sigui la política agrària, tot el que se pot fer des de l'Ajuntament. Per tant, això endavant. Jo el que sí que vull manifestar que avui m'havia vingut de sobte un dubte sobre el reglament, la composició. He parlat amb la senyora secretària i el dubte que tenia era que en la composició del Consell Agrari hi haurà representants d'entitats, d'organitzacions agràries, sindicats, un representant de cada grup municipal i després una terna que nomenarà l'alcalde a proposta. Cada grup presentaria una terna de persones perquè es pugui triar.
Llavors, el dubte que m'havia eixit, ho he comentat al senyor regidor i després havia vist a Carlos, a la resta de companys no els havia pogut dir, si això seria a títol nominal, que una vegada estigui nomenat durant els 4 anys que té de vigència i se consell, si aquestes persones serien sempre les mateixes, o en el cas de que un renunciàs o per motiu que siga se'n té d'anar, o el mateix que l'ha nomenat no vol que continuï, si aquesta persona té dret a participar seguint ahir o se'l pot canviar. Hem quedat d'acord que per acurtar els terminis estic d'acord en aprovar això ara i que per al pròxim plenari portar-ho tot fet i a veure si podem tirar endavant. Bé, pues, avui iniciem l'expedient de la composició del nou consell acadèmic i, com ja he parlat en quasi tots, el que volem és estar més prop del camp, de la gent del camp, que ells mos donen les seues inquietuds i entre tots poder aplegar un consens i fer coses bones pel poble. Res més. Alguna intervenció més? Per unanimitat, no? El punt 14 és la declaració institucional sobre la creació d'un pla d'estalvi energètic municipal. Sí, gràcies, senyora alcalde. Este apartat el portàvem en l'anterior pleno, però va haver-hi un error per part nostra a l'hora de passar la moció i passar els punts, de forma que vam quedar que la tornaríem a tirar endavant ara, i això hem fet. El que volia aclarir primer és que ja se va dir al pleno anterior de que, bueno, que en l'exposició de motius, que el que ho havia redactat no tenia ni idea, que no sé quantos, bueno, bé. La qüestió és que nosaltres no els inventem res. Jo he dit diverses vegades ja, en comissió o en privat, que la redacció o l'exposició de motius és una exposició genèrica. És una exposició genèrica on s'han tret dades de l'IDAE, que és l'Institut per a la Diversificació i Ahorro de l'Energia. És una exposició genèrica perquè nosaltres no tenim les dades reals i els informes reals de quines són les mesures que està prenent l'Ajuntament en relació d'estalvi energètic. Donada la extensa exposició que va fer a l'últim plenari dient de tot el que s'està donant a terme per el tema de l'estalvi energètic, jo vaig demanar, sí que he de dir que una miqueta correcuita, informes que justificassin totes aquestes inversions, i només se m'ha passat un informe resum dient-me pràcticament el mateix que me dia el regidor en el seu dia. Nosaltres parlem i fem una exposició genèrica perquè desconeixem les accions reals. Anem a fer un exemple: en la divisió dels pressupostos, en l'enllumenat públic, segons fica en el document, hi havia pressupostats 305.000 euros i m'ho van gastar 309.333. En els edificis públics n'hi havien pressupostat 170.000 euros i me'n van gastar 189.389. I jo no veig ningú estalvi, suposo que tindrà una explicació a tot això. Aleshores, el que nosaltres volem és que ens donin els informes dient-nos per què estalviem 577.599 quilos de CO2, on estan els documents que diuen quin és aquest estalvi, o si aquest estalvi s'ha fet a ull o el que siga. Aleshores, com considerem de que és una cosa prioritària per tots els ajuntaments lluitar o anar en la via de l'estalvi energètic, doncs nosaltres nosaltres volem de que això se sigui fent. Molts diuen vostès, nosaltres ho estem fent, doncs aleshores no entenem per què la condescendència en aquest aspecte, si al fi i al cap vostès ja estan fent aquesta feina, quin problema hi ha de fer-ho públic i quin problema hi ha d'aprofitar-nos d'aquest estalvi energètic i poder aconseguir, per exemple, una certificació ISO de qualitat ambiental per als edificis públics. Podríem entendre que si haguéssim atacat el consistori dient que vostès no fan res, estiguessin reticents, però no és el cas. Nosaltres l'únic que estem dient és que si estem fent això, acreditem-ho i, bueno, pues promocionem de que som un ajuntament energèticament sostenible. També vaig a dir que, en respecte a la moció, hi ha que tindre en compte que no ens centrem només en l'energia elèctrica, també ens centrem en el consum de combustibles fòssils. També hi haurà calderes, suposo, per ací per al municipi, penso que el termo del
del camp del pavelló crec que va en gas o en dièsel, vull dir, entonces se suposa que també s'han de pillar mesures en aquest tipus de consum energètic. Com torno a dir antes, desconeixem si s'han pres, i si s'han pres, pues, de maravilla, fiquem-ho ahí, exposem i traiem una certificació per demostrar que som un ajuntament que fa les coses bé. Realment sentim Adrià Marcelo que està versat, me quedo nòvis, perquè realment hi ha coses que no alcanço. Supong que el consistori, en aquest cas, l'aurora energètic està per la llavor, per la tasca de l'aurora energètic. Supong, no crec que malbarato l'aurora energètic, que siga com queda ara i en aquest consell tira endavant. És necessari fer una auditoria energètica, veure on se pot estalviar i després crear el pla d'estalvi. Per tant, és una cosa que és necessària, és fonamental, i més avui en dia, i el meu vot és afirmatiu i per això vaig firmar la declaració. Sí. A veure, ja li vaig dir i en l'escrit que li vaig enviar també, aleshores li han donat, que li vaig donar dades que són constatables, llavors ja li fia que des de lo que és este ajuntament o des de l'equip de govern sempre han tingut en quant a l'estalvi de tots els àmbits i sobretot al medi ambiental hem dedicat una gran quantitat d'esforços tant humans com materials. Li comento també que com tot el món ho ha vist, que som un dels primers municipis, això és constatable, no n'hi ha més que veure-ho, que té tot l'enllumenat públic bé en LED, en baix consum que se diu, en halogenuros metàl·lics, més els equips electrònics corresponents. Fet també la nostra preocupació, només cal que agafar els pressupostos, que és una faena que un té que anar a fer, en el pressupost del 2014, en el pressupost del 2015 i en el pressupost del 2016 veurà que hem invertit aproximadament 248.000 euros tant en l'ampliació de l'enllumenat públic de diferents zones del municipi com també en edificis públics com per exemple en el pavelló esportiu, doncs s'han canviat en aquest cas tots els focus i han passat d'un consum aproximadament de 22.000 i pico de quilowatt hora a menys de 8.000. El mateix en la policia, el mateix en aquest cas pantalles LED en l'Ajuntament, etc. etc. També sap que hi ha una auditoria i com a tal és pública, la pot veure, perquè el que no ha dit és que el contracte que se va fer a l'empresa sí que han anat a veure'l. I ahir suposo que si s'hagués entretingut en mirar l'auditoria, veuria que en l'auditoria prèvia al contracte nosaltres teníem 2.883 luminàries, la majoria d'un consum bàrbaro, i al final del 2016 tenim 3.411, és a dir, 528 més. Aleshores, ell també sap que hi ha una directriu europea que s'anomena Europa 2020, popularment coneguda com el pacte dels alcaldes, que van dir que a l'any 20 si hi hagués un estalvi del 20% en quant al consum i un estalvi també d'emissions a l'atmosfera de CO2 també del 20%. Nosaltres des de fa més de 3 anys, i això és pel 20, ja ho han superat molt d'antemà. Entonces ho complim tot. També, clar, també si ho hagués vist, hagués vist també que en quant a l'estalvi haurà pogut veure que nosaltres avui en dia estaríem pagant més del 20% més si no haguéssim fet donar tota la gestió i la renovació a l'empresa, perquè l'estalvi que va presentar d'entrada en la licitació l'empresa adjudicatària era del 15%, però això n'hi ha que també afegir que encara no s'ha revisat el preu de l'energia elèctrica, que a dia d'avui el preu del quilowatt hora està en màxim històric i nosaltres estem pagant l'energia a preu de quilowatt del 2013. Això és un estalvi molt important.
tornant a l'auditoria, que evidentment l'auditoria sí està ahí, entonces l'auditoria ens va dir que nosaltres teníem un consum anual abans de prendre totes les mesures d'un 1.781.000 quilowatts i estimava que tindríem un estalvi del voltant d'un 45%. La realitat ha sigut que, com s'ha ficat aquí, molt millor, aleshores l'estalvi ha sigut més important. I des de que se vam iniciar des del 2014 fins avui en dia, nosaltres precisament hem deixat de llançar a l'atmosfera la quantitat de 579.000 quilograms de CO2. Tot això no ho tinc, hi ha una auditoria i hi ha uns informes que arriben a l'Ajuntament. La meva qüestió és de demanar-los, d'agarrar els pressupostos, d'anar sumant o d'anar mirant. Sí, no, em sorprèn. Ell sap, vostè sap, i nosaltres no sabem res. Vull dir, vos està parlant d'una auditoria de l'enllumenat públic i nosaltres no demanem una auditoria a l'enllumenat públic. Demanem que s'audite el consum energètic dels edificis públics. L'enllumenat públic, com bé vostè ha pogut dir, han fet una feina excel·lent, bravo, chapó, se fiquen totes les medalles que vulguin, però nosaltres anem més enllà. Nosaltres estem ara dient dels edificis públics. I dels edificis públics no hi ha auditoria, dels edificis públics no hi ha pressupostat ningú estalvi energètic, dels edificis públics no hi ha fetes ningú informe en les que se diguen les mesures que s'han fetes, i és l'únic que estem dient, dels edificis públics. Tot el que està vostè dient ara és de l'enllumenat públic. L'enllumenat públic, doncs sí, s'hauran ficat els halogenurs, s'hauran ficat els leds, no, perfecte. Però és que està donant a entendre que així nosaltres sabem un munt de coses i que estem llançant així propostes a l'aire i sin ton ni son, i això no és cert. Només manifestar-ho que diu Adrià, se va aprovar la legislatura passada un conveni on se va fer l'auditoria de l'enllumenat, s'han canviat els faroles, s'ha fet una muntona de feina i s'ha aconseguit reduir a muntó, i això és plausible i és això. Però el que diu Adrià dels edificis se va quedar pendent, i és el que ara en este pla se té de reflectir, i no és només esta casa, l'Ajuntament, sinó totes les instal·lacions municipals. Però que troben que se té de fer. A veure, dels edificis s'ha anat actuant, com acabo de dir, que només cal canesse o les instal·lacions per veure que s'ha fet. Estem tots d'acord de fer una auditoria i vam dir des del primer moment que la intenció no està de braços cruzats, que diuen, sinó que hem anat actuant. Entonces, el que jo li diria, que no tenia molta idea en quant a la realitat, perquè algo tan senzill com agarrar el pressupost d'enguany, que el tenen tots al seu abast, i veure partida enllumenat públic, partida enllumenat d'edificis públics, el 37,67% destinem als edificis públics de tot el que seria enllumenat públic, no el 60 o el 40, com dia en este cas en el que ens va presentar. Entonces era un simplement no de saber, és agarro el pressupost i ves la partida. Entonces, què implica això? Que per una a banda d'altres errades importants, com el que estava comentant en el tema de confort, en el tema de senzillers, etcètera, que la petita inversió, si algú està posat sobre el tema, no és petita, serà molt gran, i el retorn, que se diu, serà molt menut. Entonces, perquè nosaltres ja ens estem movent en uns paràmetres, en un palmito bastant reduït. D'acord? Vale, la declaració. El punt següent, que és el número 15, és la renúncia de Pasqual, i com el 16 és la renúncia de Ricardo, voldria en nom de tot el poble donar-vos, agrair-vos tot el treball, tota la gestió que heu fet al llarg d'aquests anys. Heu fet una gran faena, heu aportat aquest granet d'arena per a millorar Alcalà Alcossebre, i moltíssimes gràcies als dos per tot el que heu fet, que ha sigut moltíssim, i desitjar-vos que tinguéssim moltíssima sort en aquesta nova etapa. D'acord?
Gràcies, senyor alcalde. Efectivament, primer que res, agrair-vos tots els anys que heu treballat per aquest Ajuntament, els anys que heu dedicat al servici públic, els anys que heu dedicat a treballar pel nostre poble intensament. La política té moments dolços, té moments agres. Esperem que conserveu els moments més satisfactoris a esta casa. Desitjar-vos també èxit fora d'esta casa, en la vostra vida privada, fora d'ací. I per últim dir-vos que ja com a consell, que agrairíem que siguéssiu una miqueta més explícits a l'hora de donar les raons de per què dimitiu, perquè així evitaríem rumorologies. I que vagi molt bé. I a lo millor en un futur ens tornem a veure. Todos los agradecimientos, que me han dicho también como todos. Te vuelvo a hacer la pregunta de anoche y no te aburrirás. Y a tu, Pascu, como digo en la juventud, allá en Valles de la Música ya nos probaremos y parlarem en petit comité y no te preguntaré res de la vida política. Res, que tienes sort. Bé, més no se pot quasi bé dir, només que agrair-vos el servei, que si en alguna cosa a vegades ens hem enfrontat, jo per lo menos no ho he agarrat mai com una cosa personal, sinó que són discussions polítiques, que és el que ací ja venim a fer, que és a fer política i treballar tots per al poble. Cada un tenim el nostre pensament i volem fer les coses lo millor, tal com pensem, el millor possible. No res, que tingueu bona sort en el que ens llegueu ara. Passem al punt següent, que és el despatx extraordinari. Aquí tenim que votar en primer lloc, si vos pareix, n'hi ha dos, la declaració institucional sobre la zona catastròfica i la moció. Votem la urgència per als dos i després debatirem individualment cada un. Per tant, l'urgència per unanimitat, i passem a la declaració institucional, per favor. Sí, en esta s'exposa els motius, no vaig a llegir-los tots perquè tot el món és conegut de tot el desastre que han sofrit a la costa en els últims temporals, i aleshores el que vaig a llegir és la proposta d'acord, que seria sol·licitar als governs de l'Estat i de la Generalitat Valenciana la reparació urgent de tots els desperfectes ocasionats pel temporal que ha assolat la zona costanera d'Alcalà de Xivert, incloent les despeses ja suportades per part de l'Ajuntament d'Alcalà de Xivert. I en segon lloc seria instar als governs de l'Estat i de la Generalitat Valenciana la màxima celeritat en la tramitació i l'execució dels treballs esmentats i l'abonament de les despeses ja suportades atenent el caràcter del municipi turístic d'Alcalà i el Cossebre i la proximitat de les vacances de Setmana Santa. És a dir, que a banda de que demanem de que quan antes se fiquen tant els dos governs, també nosaltres hem tingut unes despeses prou importants en el que és en la neteja dels camins i tornar a ficar en servei tot allò que malmet el personal, el temporal, i que tenim que donar servei a veí, que d'alguna manera això també que tinguin una partida pressupostària per a compensar-ho a l'Ajuntament. Alguna intervenció més? La respalda per tots els partits? Sí. D'acord? Jo només voldria, per supost que d'acord en tot, però sí que demanaria, avui sí que ha tingut una reunió la regidora de Turisme, s'han reunit tots regidors i alcaldes de la zona afectada en el director territorial de Turisme, i que hi han presentat una proposta de despesa més o menys d'un valor, està clar que s'ha d'entrar ahir al detall, però m'agradaria que me la fes aplicar quan pogués. D'acord, passem al punt següent, que és la moció de Ciutadans. Companys de consistori, ahir de manera urgent vaig entrar en registre una moció en la qual crec que és quasi que necessari i molt interessa als polítics que configuren este art parlamentari i crec al poble, als afectats del Patibel. Crec que realment se podia demanar a la conselleria, a l'àrea corresponent, que hi hagués un nou aplaçament de dos mesos,
hi ha moltes raons per les quals jo insto aquesta moció. Una d'elles perquè crec que les 300 i pico al·legacions que s'han presentat fins avui a l'Ajuntament i algunes més al prop se poden superar en una nova etapa que quizás crec que no, però pot ser que sí, que el Consell de la Generalitat, de l'àrea corresponent de la Conselleria que és del Pativeu, digués que sí. Bé, jo crec que este que parli podia fer que a través de la televisió local la gent s'enterés més de lo que és el Pativeu i lo que fins avui ha sigut una espècie de apatia que no és prou, que la gent molt afectada no s'ha enterat. Els 300 i pico se puguen fer mil persones que fan una al·legació, un recurs, i aquests mil ja serien algo i serien capdavanters en el litoral de gent que s'oposi al Pativeu o que fa al·legacions. I després aquests mil costaria molt a contestar a la Generalitat i a l'àrea que correspon. Per tant, crec que la meva moció interessa al poble i crec que aporta algo en aquesta lluita jo personal que tinc contra el Pativeu, perquè jo estic a favor de l'ecologia, sóc un enamorat de la natura, però no crec que no necessari tindre una quimera i un corredor mediterrani tan extenso en el qual, d'una forma col·loquial, com diuen els tècnics, s'han passat en aquesta protecció, són massa proteccionistes. Ahí està l'esmena, ahí està la moció i m'agradaria que es tirés endavant. Acceptaré tota classe d'arguments per rebatir-la, però crec que se pot. L'altra és que la conselleria diga que sí. Gràcies. ¿Era la intervenció? No. Perdó? Bueno, si vol passar. Sí, no, pensava que era aquí el pas. Bueno, primer que res, felicitar al regidor de Ciutadans, que la cúpula del seu partit ja ha passat una proposta i en 18 mesos és la primera que proposa aquest ajuntament, per tant, felicitats, haurà sugat molt. Que si no ho dic rebento, perquè fa 18 mesos que este senyor no fa res. Diu que la gent no s'ha enterat, s'han celebrat 4 assemblees, 3 als jubilats d'Alcossebre i una a l'Associació de Veïns de Capicot. 4 assemblees. Després vostè demana l'ampliació del termini d'al·legacions. Això ja s'ha fet, senyor regidor? El grup popular i el grup socialista ja va demanar a la conselleria l'ampliació de les al·legacions i se va ampliar 15 dies més, en total un mes i mig, per a presentar al·legacions. Per tant, la seva única proposta de moment en esta legislatura és absolutament extemporània, arriba tard. Esperem que les pròximes propostes siguin més diligents i arriben a este pleno quan toquen. Després també diu que els interessats no s'han enterat. Això és fals, tot el poble sap el que és el Pativeu i qualsevol interessat ja ha presentat les al·legacions a l'Ajuntament i encara no ha expirat el termini. O sigui, fins al dia 31 d'este mes poden presentar al·legacions i l'Ajuntament ja té el document d'al·legacions presentat. Per tant, la seva proposta és demorar 2 mesos més el projecte del Pativeu. Demorar 2 mesos més el tema de la renúncia de llicències i històries. Jo, la veritat, no li veig cap substància perquè ja està la feina feta. Per a què demanar 2 mesos més l'ampliació de les al·legacions? L'Ajuntament ja ha fet la seva feina, ahí està el document d'al·legacions, els interessats, els que volien presentar al·legacions ja les han presentades, per què demorar 2 mesos més esta tramitació? Que això sí que és lesiu pels interessos dels afectats. De totes maneres, mire, en ares de donar una imatge unitària, en ares de no trencar la unanimitat d'esta corporació, en ares d'anar tots junts, encara que la seva proposta és insubstancial, extemporània i incoherent, l'anem a recolzar perquè és important donar una imatge d'unanimitat davant de la conselleria. Manel, per favor. Jo, perquè és insubstancial, extemporània i incoherent, vaig a votar que no. S'ha informat així en 4 assemblees. Se va informar en Vinaròs, des de l'Ajuntament, se va ficar per tots els mitjans, se va avisar a la gent. El que ha volgut saber-ho, ho sap. Per tant, trobo que el que diu Joan, això és retrasar-ho tot i no va a cap lloc. Però ara jo li vaig a fer una pregunta directa.
¿Vostè està a favor del patibel? M'alegro que me pregunte. Un moment, después per favor, dome sí o no, només això. ¿Vostè està a favor del patibel? Mire, jo estic en contra del patibel i a favor de la propietat privada. El patibel arribarà a un punt que crec que este bono se tombarà. Crec, i estic en contra. Pues ja està en contra del patibel. I presenta una moció que diu: así, desde el punto de vista ambiental, el espacio litoral es crucial para garantizar la permeabilidad de la infraestructura verde, evitando su fragmentación. No vaya a leer la sancera. Por último, bueno, así fa una exposición y digo, por último, el espacio litoral es un recurso básico para la actividad turística, que sirve como soporte principal a la oferta cultural, deportiva, gastronómica y de ocio. La necesaria recalificación de esta actividad pasa por la presentación y regeneración ambiental y paisajística de los espacios costeros. Pero al mismo tiempo el litoral es, sin duda, a dudas, el espacio de la Comunidad Valenciana más amenazado por expectativas urbanísticas desproporcionadas e irracionales. Seguís parlant. Por este motivo, creemos necesario disponer de un plan de acción territorial de la infraestructura verde del litoral Patibel, que actúe sobre este espacio litoral, definiendo los distintos elementos de su infraestructura verde, sus conexiones con el interior del territorio, sus relaciones y transición en el borde urbano, y que corrija en los posibles errores de planificación urbanística que se han producido en los últimos años, porque quedan todavía suelos de gran importancia desde el punto de vista del paisaje, de la continuidad visual, que se enlazan con el espacio cultural agrícola gracias a la propia permeabilidad del territorio, que requieren ser preservados de la implantación de ciertos usos y actividades. Su regulación y protección persigue la consecución de una mayor calidad del litoral y la garantía de su conexión con el resto de la infraestructura verde del territorio. Todo esto sin olvidar su gran protagonismo económico, social y desde el punto de vista de la puesta en valor del territorio, de su posición como activo imprescindible para la actividad turística y de su función en la mejora de la calidad de vida de los ciudadanos. Y continúe bien. Adolece de una falta. Por la importancia que presenta todos los puestos hasta aquí, consideramos que el trámite de consulta y participación, y digo que adolece de falta de información por parte de la Conselleria hacia los ayuntamientos. Y así se ha informado y se ha reinformado. Los ayuntamientos han tingut, han demanat que la planimetría no estaba, se les ha donat planimetría. Usted ha presentado una moción y se la ha leído. Una moción que está a favor del patibel, això sí, demanen ampliación del termini y usted manifiesta en contra. Per això li voto que no. Sí, però per favor, després de tant. Sí, a veure, anem a veure. Nosaltres, com ja saps, vam ser dels primers ajuntaments que van fer totes les opcions i força també per lo que era l'ampliació del pla. Se ens van concedir, demanem un mes, 15 dies. També nosaltres, ja també a Segur Públic, vam comunicar ja en el mes de novembre el que era la cartografia, que me la donassin també, o la planimetria des de Conselleria. Van tardar, la veritat, quasi un mes me la van enviar, i després nosaltres, en grans esforços de l'equip tècnic i de l'equip tècnic de l'Ajuntament i també de l'equip redactor, entonces el que han fet és que hi ha planimetria, s'ha ficat al pla general. Entonces això se suposa que és per l'Ajuntament d'Alcalà. Jo voldria que de sota voce eliminar el segon punt. En el primer punt, pues, el que hem comentat, i anar a la transparència i tal, pues, bueno, anem a demanar un poc a l'allargar-ho més, però en el segon punt demanar-lo de la planimetria quan ja la tenim o ja l'han fet pareixer un contrasentit. A la millor altres ajuntaments que no ho han fet, ¿vale? Però nosaltres sí. Entonces jo li agradaria dir, pues, bueno, el segon punt, com ja ho tenim, lo eliminem, i en el primer, pues, també, bueno, li votaríem també a favor del primer punt, pues, demanaríem també, pues, i aquests dos mesos més, a veure si ens dona, però també agrairia que d'alguna manera se manifestaré també, doncs, com algú ho ha fet també en la sessió plenària, del gran esforç que han fet, i al final deixa les opcions que li donem a la Conselleria i el per què aquest Ajuntament diu no al patibel, raonat jurídica i tècnicament. Company Joan Xerà, en aquesta legislatura que portem any i mig, jo a vostè li he aprovat mocions que eren autèntics cants de la seva histriònica actitud política. Hi ha hagut moments que he aprovat mocions
estarà bé amb vostè, no era totalment d'acord, però com dic, era una espècie d'histionisme que vostè a vegades manifesta i a vegades aguanta. I altres vegades vostè ha portat així mocions de la voz de su amo, d'allà de València, en el qual vostè, com una autèntica planyidera política, així vostè agarrava i ho esmentava i ho proposava. I jo a vegades l'he acompanyat. I algunes de les mocions que hi ha així les considero intranscendents totalment. Jo a vegades les he recolzat també. Algunes són de garabato, però en fi, les he recolzat. Estimat company, vostè hi va assistir a una reunió al COSEBRE, en el qual l'equip del tècnic alegue que farà això i això i això, esperant que contestaran. En aquest cas, jo me manifesto en contra d'una forma radical, que s'imagina, que no està de moda, no és políticament correcte, però manifesto en contra del Pativel, cosa que vostè és un autèntic paladín, una espècie de Sancho Panza del Pativel. M'alegro que vostè sigui una persona tan dedicada al Pativel. Este considere que és una autèntica aberració de cara a l'espai urbanístic que podia ser. Per què tot el litoral? I per què este litoral? I per què no tracta de favor en este litoral? Per què no? I se m'ocorre. Se m'ocorre perquè arribarem a parlar de les coses. Gràcies a tots els temps. El segon punt de la cartografia, sí, ho retirem. Sí, ja vam dir l'altre dia, en la Diputació no la tenen que la cartografia, en la Diputació no la tenen. No, ja, però la, ja, ja, sé, ja, perdona, clar, perdona, clar. Perdona. Per tant, seria perdona. El primer punt de l'altre. Sí, senyor, en la Diputació, curiosament, a 6 tècnics m'ha dit Amparo que ja ho tenia, dic, carall, quina forma de treballar, més ràpida i més conseqüent. Vam estar insistint. D'acord. No anem a entrar en polèmiques, és absolutament necessari. Saben vostès, el grup popular, el compromís que totes les mocions que ha presentat este grup estan redactades per nosaltres perquè traten del poble. Si mos les hagués enviat a la cúpula no serien mocions d'este poble. Les meues mocions les redacto jo perquè afortunadament sé redactar, senyor regidor. Ni són garabatos ni són histriòniques. Són mocions de caràcter social, són mocions per l'empleo, són mocions per a recuperar el nostre patrimoni com la restauració de Torre Brí, són mocions per a que se fiquin clàusules socials a les empreses, són mocions pel bé d'este poble. Crec que s'ha extralimitat en aquestes afirmacions, però no vaig entrar en polèmiques perquè vostè sí que és un troll de la política, que el que vol és encendre els debats d'una manera absolutament innecessària. Han de saber vostès també, el públic, que a les comissions informatives este senyor sempre va sense haver-se llegit els expedients, sempre arriba de manera impuntual i a les juntes de portaveus, el 60% de les juntes de portaveus n'hi acudís, però al pleno quan se cobre sí que ve i és la primera proposta que proposa en 18 mesos. Esta és la manera d'actuar del regidor de Ciutadans. Nosaltres, el grup socialista, actuem sempre des del rigor, des de la seriositat i pel bé d'este poble. Senyor regidor de Ciutadans, no li vaig a permetre aquests atacs gratuïts a la tasca del grup municipal socialista. La seva moció és incoherent, és insubstancial, és extra, està fora de plaça perquè ja ho havíem demanat, però li he dit que pel bé de la unitat i de la imatge davant de la conselleria, i això li ho ha dit també el portaveu del Partit Popular, li la recolzem. No me n'amago que sóc un defensor del Pativel, darrere de Minyà, més gent que també pensa igual, i si tots pensarem el mateix, així només hi hauria un partit representat. Seria un partit únic, com va ser durant molts anys, i no hi haurien discrepàncies de la gent. Jo el que vostè ahir mos diu allí a la reunió, ahir presentar de manera urgent, allí, com si perquè anem a allargar el termini, perquè això no pot ser. Jo me manifesto que vostè està en contra del Pativel i vostè no sé llegir ni el que presenta. I això ja està tot dit. D'acord, doncs passem a votar en la pròrroga de 2 mesos. Vots a favor? Abstenció. Passem al punt següent, que és per exigir preguntes, per favor. Sí, gràcies, senyor... Gràcies, senyor alcalde. Primer, queres preguntar que... En detectar que hi ha una factura, que el concepte de la factura és xarles per a dinamitzar el comerç local i és per valor de 2.600 euros aproximadament. Desconeixem les xerrades que s'han fet per a dinamitzar el comerç del nostre poble. Ens agradaria que ens aclarireu aquesta qüestió perquè
de luego els quatre regidors socialistes no tenim constància de que s'hagin fet xerrades per al tema de dinamitzar el comerç local. Són 2.583,35 euros. Una altra qüestió que ens han dit alguns veïns de les Fonts són que els passejos que creuen la urbanització de les Fonts, el passeig Columbretes, el passeig Timó, el passeig Oronetes, estan en un estat de deficiència de neteja important, estan abandonats. I caldria també, senyor alcalde, que l'arquitecte o l'arquitecte tècnic fes un pla integral de rehabilitació de les escales d'estos passejos, perquè són escales de pedra que moltes d'elles estan absolutament tortes, han caigut també moltes pedres i estan, la veritat que qualsevol persona pot caure per allí i estan, bueno, són passejos molt transitats. Després a la regidora de Turisme preguntar-li per què ha prescindit de la Community Manager de Turisme, perquè vostè mateixa havia dit que l'Institut Imbatur de la Generalitat mos havia posicionat en rànquings històrics en matèria de xarxes socials i de comunicació. Per tant, esta senyora estava fent de manera diligent el seu treball. Ens agradaria saber per què han prescindit dels seus servicis. I per últim, senyor alcalde, congratular-nos que la Volta a Espanya vindrà al nostre municipi. Li agraïsc si el seu treball com a alcalde i diputat ha sigut determinant. Enhorabona en aquest sentit. I sí que volíem fer-li una pregunta, perquè el vial central de l'urbanització del Pinar està en un estat absolutament deteriorat. Fa molts anys que els veïns d'allí reclamen l'asfaltat. Suposo que finalment veuran recompensat aquesta reivindicació gràcies a la Volta Ciclista, perquè en aquests moments les bicicletes en els bolos, en els clots, vull dir, que hi ha per allí, no podrien passar. Ens agradaria que ens digués si tenen prevista asfaltar el vial central de l'urbanització Les Fonts. Gràcies. Sí. Urbanització El Pinar. Sí, realment... Lo... Espera, Ximo, espera, espera. Carlos. Bueno, sí, a mí me gustaría hablar sobre la campaña de Navidad. En el último pleno tuvimos la discusión de algunos eventos que se hacen en Navidad, pero el tema es que el espíritu navideño, lo que llaman los niños, la cabalgata de Reyes, pues creo la catalogaría como que llega ni, no llega ni a deficiente. O sea, es una cabalgata en Alcocebre siempre es muy, muy floja y por lo visto este año en Alcalá también lo ha sido. Entonces, yo pediría que nos ahorráramos dinero en esas cosas auxiliares de la campaña de Navidad y la centráramos en lo que realmente llama a los niños, que es la cabalgata de Reyes y todo lo que rodea a ese día. Luego también, un poco a relación con lo que ha dicho Joan, aparte de asfaltado, también nos gustaría saber si el, que llegue la Vuelta a España a nuestro municipio tiene algún coste y cuál sería ese coste, o si lo va a pagar Diputación o cómo va a estar el tema. Luego nos han hecho llegar que en ocasiones en el Colegio de Alcalá la policía tiene cierta intermitencia, a veces están y a veces no están. Entonces que se revise un poco los horarios porque es un momento clave que tiene que estar regulado para las salidas. Luego también los contenedores de la calle Barón de Alcalí, delante de, al lado del cuartel de la Guardia Civil, cuando se hicieron las obras esas que nos dejaron sin luz, pues se ve que al volver a reponer, pues ya no aparecieron esos contenedores al principio y se quedaron unos cuantos días sin ellos. También que se revise que si se mueven los contenedores, que se vuelvan a colocar en su sitio original. Luego las vallas del parking de Alcocebre al lado del Cesal, pues la verdad que está muy deteriorada. Desde que se hizo ese parking no se ha hecho ningún tipo de actuación, y a ver si se puede arreglar, porque es un parking bastante transitado, sobre todo cuando hay algún evento en los jubilados y pues da un poco de mala imagen. Y luego ha dicho la señora concejala que existe una problemática con la dependencia en este municipio por culpa de consellería. A mí me gustaría que revisaran los últimos años, antes de que usted llegara, si esa problemática existía o no existía, porque algunos la hemos vivido en nuestra casa y no estaba esta consellería y hemos estado años, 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 años hasta que se nos ha reconocido la dependencia, curiosamente sin la problemática que tiene ahora el ayuntamiento. Y después, hoy, esta tarde, se ha caído el techo de la cooperativa de aquí del municipio. Me gustaría que nos tomáramos en serio ese problema, porque
operativa el edificio viejo que hay en el municipio, sino que existen muchísimas casas que son viejas, que no tienen ningún tipo de mantenimiento. Ha pasado un temporal y por suerte no ha pasado nada, pero tendríamos que tomarnos en serio el hecho de revisar todas las casas viejas, que no ocurra una desgracia y la caída coja a alguien debajo y tenemos que lamentarlo. Sí. La primera pregunta va en relació a que, bueno, segons m'han dit els usuaris del Servei d'Esports del Cossebre, després de fer la petició en pleno no s'han entès i han passat més de 2 mesos. I després també m'han transmitit la seva preocupació els propietaris de bancals que hi ha entre el camí del Calvari i l'entrada del Xiver. M'han dit que aquest accés a tota aquesta zona se fa per costat de la carretera i que hi ha vegades que es fa perillosa. Entonces, si se podria mirar a veure de donar-los accés per algun altre puesto, de parlar amb els veïns a veure si podem donar una solució, o és logísticament impossible. Per favor. Gràcies. Per un costat, hi ha veïns del poble que m'han comentat que aquest any hi ha molta processionària. M'agradaria saber si s'han començat la pulverització i també l'activitat que hi ha hagut fins ara. Fa uns quants fèries vaig comentar de que s'estudiés poder ampliar els horaris de la biblioteca. M'agradaria saber si s'ha estudiat o què ha passat. Hi ha uns veïns que tenen uns trossos, uns camps a la Folla i m'han dit que les sèquies no estan límpies. Entonces, què passa? Que quan plou s'estanque tota l'aigua i, claro, n'hi ha que no poden entrar ni al seu propi bancal. Entonces, demanaria que se limpiasen. Per últim, m'agradaria saber per què al BIM no ha eixit una foto en les casetes vestuaris que se van posar a la Plaça Romana. I després resulta que l'Ajuntament va enviar una notificació al senyor Francisco José Fernanda García en un expedient perquè executés unes coses que no estaven bé i ho va realitzar. Va entrar un registre el 29 de novembre del 2016 perquè anessin a revisar que la faena estava feta i encara està esperant contestació. M'agradaria saber per què no s'ha de contestar. Sobre la policia, ja que te vas, ja s'ha mudado, està en un nou edifici, sean dichosos, felices ahí, supongo que digamos en serio, y ese edificio, supongo que habrá una planificación, se va a dejar pronto la antigua comisaría, y ese vago que ha habido ahora hasta ahora será público o será para el ayuntamiento, lo que ha habido ahora para la policía. Yo avui seré curtet, només 2 coses. M'han enviat avui, antes de entrar al plenari, una foto d'una farola que només s'aguanta per un punt en el carrer La Plana, el que va de Sant Mateu al Saragossa. El més gran que es puga que es repare. I després del temporal, l'obra de la Bassallona, allò ha sobreixit l'aigua. Mirar, ja vaig comentar un dia en el regidor, de canalitzar aquesta aigua que hi és per a que no es descarne ni el terraplè de la bassa ni el camí, i canalitzar-la fins al barranquet. Suposo que si tindran de donar accessos als veïns propietaris d'allí, pues, ficar, no sé si serà ficant a tuberia, els tècnics ho diran, però si no, al final, per l'erosió i el camí este que es va saltar fa no res, degut també al temporal, la part més a prop de la bassa, pues, ja hi ha clots, i tot això se tindria d'arreglar. I també parlant de la bassa, va ser una proposta meua, i la veritat que ha quedat una cosa, suposo que encara faltaran fer coses, però està quedat molt bé. Quan el camí del costat del Calvany, per un vistar sobre si és viable. Vale. Quan a la professionalia, al mes de maig se van ficar trampes en feromones per eliminar prostitucionària a molts punts d'àmbit públic. I al mes de novembre se va fumigar als mateixos llocs perquè s'eliminés el màxim. Els nivells de prostitucionària a tots els punts públics s'han reduït en un 80%. També vos tinc
perquè dient que hi ha molts pins i moltes parcel·les que són d'àmbit privat, entonces ahí sí que no podem fer res. També ens consta que conselleria ha fumigat els camins de la Sagrada Dinta, els accessos perquè se puguen per eliminar. Les sequies de la Folla s'ha enviat un escrit a Hidrogràfica, perquè com sabeu nosaltres no podem accedir per voluntat pròpia, ens hem de donar una autorització especial per limpiar-les. Se va demanar al novembre i encara no hem recibit contestació. Perquè s'ha prescindit de la community manager, quan se va dissoldre el patronat de turisme, estava clar que tenien que hi haure molts canvis que no se van poder fer tots alhora, perquè va ser un moment complicat. Ara el community manager el va absorbir dins del conveni que teníem amb l'associació d'empresaris. L'associació d'empresaris se comprometia a mantindre el community manager de les redes socials de turisme. Entenem que dins d'aixòs canvis les redes socials de turisme se tenen que portar des de l'Ajuntament i per això no han prescindit de community manager, perquè el community manager des d'ara se contracta des de l'Ajuntament i les redes socials de turisme se porten des de l'Ajuntament. Els informes de l'Invatur han sigut molt bons fins ara i segueixen sent bons. No afecta per res en el funcionament del community manager. Per un altre costat, la problemàtica de la dependència, per supuesto que probablement existia, però per lo menos teníamos una persona que la tramitava, que ahora tenemos cero. No tenemos ninguna persona que tramite la dependencia, ¿vale? También por aquel entonces la persona tramitaba la dependencia, no era la que la valoraba. La valoración venía desde fuera y era lo que se demoraba, ¿vale? Pero teníamos una persona que tramitaba la dependencia, que ahora no la tenemos. ¿No? ¿Vos es? Sí, bueno, contestar-li en el cas de el que comentava Manel de les faroles, totes les faroles. Totes les luminàries estan georreferenciades i també veureu que cada una té un número, hi ha un telèfon gratuït i això qualsevol veí pot cridar al número i immediatament actuen. De totes maneres ja mirarem una altra vegada si arriba algú, diga per favor me podria dir el número, entonces estan automàticament al cap. D'acord, moltes gràcies a la sessió.